Bueno. Vale. Sí, bueno, primer de tot, gràcies a tots per la paciència que he tingut en jo, perquè no és fàcil començar en quatre partits i no guanyar, i bueno, avui la diferència és la mateixa feina, però és que guanyes, això és la diferència, i bueno, orgullós de la meva primera victòria de la categoria i de com ha arribat, No sé si tots els partits són així, si arribarem a vius en el final, però bueno, molt content. Què t'ha passat pel cap en el moment que ha marcat en Dani i quan ha xilat al final? Bueno, sobretot de bon venc. Tenia molta gent sagrada dels meus, d'amics des de petit, del Santanyí, de Bona Sortir, del Ferrio, i bueno, m'emociona perquè la gent està amb nosaltres i vull aprofitar per donar les gràcies a tothom, perquè és la primera vegada que veig que l'equip ho perd i l'afició anima com si l'equip tingués o anigués guanyant. Això és un lujo, necessitem a tots i avui donar les gràcies a tothom. El que m'ha passat pel cap, Marc, tot això, i no he vist el gol. No he vist el gol perquè s'ha aixecat tot el banquillo, s'ha ficat dins el camp i no l'he vist. Però he vist que tothom corria i jo he corregut. Però, bueno, suposo que tothom, com tothom. Pensar que a la fi han canviat la dinàmica. Ho ha dit a la prèvia, volen guanyar sí o sí, només poden guanyar, s'ha guanyat, i és això, no? També és important el com, no? Remuntant dues vegades, guanyant en el 93, també per jugadors, com hem dit les abraçades, Dani Nieto, el content que estigui al final, és molt necessari per aixecar l'ànim de seguir. Sí, perquè són dues hòsties grans que te fain el 0-1, empates, en el minut que hem empatat la primera part, la segona part, te tornes a posar per darrere. Bueno, puc assegurar que un equip mort no aixeca aquest partit. I estem molt vius. Quizá tanto ha sido clave ese 2-2 que ha llegado pocos minutos más tarde de ese mazazo que comentabas tú del 1-2 de Osasuna, ¿no? Imagino que ha sido clave, ¿no? Ese empate, digamos, un poco tiempo. Ha sido clave porque cuando vas detrás en el marcador, todo el tiempo que pasan los minutos, pues qué pasa, que entra en precipitación, entran los nervios, otra vez, pues lo que hemos ido viviendo durante mucho tiempo aquí adentro, perder este partido, tal. Pero yo en la media parte he visto los jugadores que creían que lo íbamos a sacar. Nosotros, bueno, a lo mejor la gente dirá que es un ataque de entrenador. Hemos acabado con Miguelete en el doble pivote, con Toni Ramón en el lateral, pero yo quería ganar. A mí empatar hoy para mí hubiese sido como una derrota y necesitamos ganar. Y todo el tiempo que pasa con el marcador atrás, te puedo asegurar que es un sufrimiento para todos. Y el papel de los cambios, ¿no? Cambios y asistencia, Dani Nieto gol, Chisco te ha aportado pues esa presencia en campo contrario. También lo importante, ¿no? Tener esa segunda reserva hoy que aporte. Sí, bueno, lo importante es ir recuperando gente. Cuando me habéis preguntado por las bajas, siempre os lo he dicho, que lo más importante de los cambios es la competencia que generan. Hoy se han quedado sin jugar jugadores importantes como Hugo, como Cordero, que la semana pasada nos ayudaron, que en Numancia nos ayudaron. Y es que al final es que necesitamos esto. Es que sin esto los cambios te tienen que dar mucho más. Y hoy pues los cambios nos han dado eso de que necesitaba el equipo, de creer, de tirar para arriba y de acabar. En resumen, siempre los cambios, cuando salen, obviamente, no es lo mismo obviamente sacar a Dani Nieto que los chicos que nos están ayudando de Santanyí, que al final no tienen ese pozo en medio del campo y no tienen lo que en estas circunstancias necesita el equipo. Bueno,
tot seguit va fer un gran partit, però si hem de personalitzar amb una persona que ha tirat molt cap endavant des del primer minut, és paper fonamental d'en Mario Aró, que ve de no competir en 6 mesos, arriba aquí, ha posat rendes de seguir, i tira cap endavant, i posa centrada, i marca gol, i que és que això va ser canviat, no? Sí, bueno, no m'agrada tampoc personalitzar en qualcú, tu m'has demanat per en Marbaró, Marbaró ha jugat tocat perquè tenia problemes d'isquio, però s'ha deixat sa vida, o sigui que imagineu-vos un lot que ve sense fer pretemporada, que cada dia va a més, que està millorant molt, un jugador que te dona això que has dit tu, centro, finalització, tir, faltes, corners, pues, però jo me quedaria en l'espíritu de l'equip, de tot l'equip, en la celebració, quan han fet gol, tots els jugadors, enmig del camp, la felicitació i no es pot nombrar en Marc Baró, però avui jo no me deixaria ningú. Com dormirà avui tard? Pues no ho sé, Marc, perquè la veritat que quan acaba un partit no dorm bé perquè dus aquesta tensió damunt que t'acosta treure-la tant guanyant com per diguent. Però sí que et diré una cosa, que la setmana se mira d'una altra manera. I dormir, dormirem. Menys, però dormirem. Creu. Algú més? Gràcies a tots, eh? Gràcies.